Dissabte al matí es va presentar la 8a edició de la Fira del Ferro de la Vall de Bianya a la plaça Mercat d'Olot. Aquesta fira és un esdeveniment que ja està fortament consolidat entre gent de la comarca i visitants de fora, que a finals de gener tenen data reservada al calendari per fer cap a l'Hostal Nou de Bianya. Una de les principals novetats serà la presentació del nou ball i música del gegant de Bianya, Ferros Tremendos. Un altre dels plats forts de la fira serà el tastet a base de farro que els 16 restaurants que col·laboren amb la fira oferiran als visitants que comprin el tiquet corresponent. L'evolució gastronòmica d'aquest producte en els últims anys ha estat important. Després de dècades en l'ostracisme, limitat a les farinetes i sopes, el farro s'ha convertit en un emblema de la gastronomia de la Vall de Bianya, com es podrà comprovar a la fira de dissabte i diumenge de la setmana vinent. Un dels objectius principals de quan es va crear la fira era això, no? Recuperar aquest producte que antigament era un producte bàsic de subsistència per moltes de les famílies d'aquí a la comarca i que en els últims anys doncs, havia quedat arraconat en un calaix de la cuina. I doncs, gràcies a la fira i gràcies als diferents productors que han tornat a reactivar aquest producte i a tots els restauradors doncs, que també han incorporat aquest element a la seva cuina, doncs, entre tots estem ajudant a que, si més no, que aquest producte recuperi i molta gent el conegui.